farà un esforç per poder superar l'emoció d'aquests moments per poder dirigir-vos la paraula. És el meu poble, el nostre poble. És aquesta plaça i és aquest balcó. Tornarem a reemprendre la nostra tasca després d'hores doloroses i amargues. Per la voluntat, per la simpatia i per l'afecte de la sagrada onada popular, estem aquí altra vegada. Venim per a servir els nostres ideals. Portem l'ànima pletòrica de sentiments. Res de venjances, però sí un nou esperit de justícia i reparació. Recollim les lliçons de l'experiència. Tornarem a sofrir, tornarem a lluitar, tornarem a vèncer!